En aquest proper vídeo us presento l'activitat de construcció de famílies que nosaltres vam treballar també a partir del conte de Amb la tango som tres. Quins objectius teníem amb aquesta activitat? Per un costat, el poder identificar quines són els diferents comportaments sexuals i les diferents orientacions sexuals que podem trobar a la nostra societat i poder reflexionar també al voltant de com això conforma les famílies i poder-nos posar la pregunta: què és el que fa que una família sigui una família? Per nosaltres també hi havia un objectiu molt important i és el poder identificar com aquestes diferents orientacions sexuals i comportaments sexuals estan presents a la natura, per poder contradir moltes vegades el discurs més comú, més normal, que a vegades sentim, que diu que el que és natural és que es relacioni algú d'un sexe femení amb sexe masculí. Com vam realitzar l'activitat? Vam portar un conte que es diu Amb la tango som tres i que explica la història de dos pingüins mascles del zoo de Nova York, de Central Park, que s'enamoren i que es fan parella i que fan les coses típiques d'una parella, com anar-se'n a dormir junts, passejar, que disfruten del seu amor, d'estar compartint la seva vida de parella. El seu cuidador un dia se n'adona que aquests pingüins estan construint un niu i estan covant una pedra, perquè volen fer com les mateixes coses que estan fent la resta de parelles pingüins. I el cuidador, quan veu això, el que fa és que troba un ou que ningú l'estava cuidant i els hi posa en el niu dels pingüins. I els dos pingüins, quan se n'adonen, el que fan és començar a covar l'ou, perquè és el que venien fent amb la pedra. I resulta que a base de covar-lo, un dia neix la tango. I aquesta és la història de dos pingüins de Central Park, que són pares, i que tenen a la tango, que és la seva filla, i que neden junts per Central Park, i que moltes famílies els visiten i els animen, no? Com en aquesta vida familiar. I per nosaltres ens va semblar molt important el poder portar aquest conte, que a més resulta que estava connectat amb un interès d'un dels grups que estaven treballant un projecte que era els cargols i que es preguntàvem si els cargols són hermafrodites, com poden tenir fills? I per això posteriorment també els vam portar una activitat que es diu Construint Famílies, a partir d'un joc inventat en el que ells poden construir persones on la diversitat de tons de pell i de diferents trets facials està present, i van construir famílies. Aquestes famílies qui eren? Qui eren els fills, qui eren els pares, si hi havia mare i pare, si hi havia només un pare o només una mare, si hi havia diferències de color de pell, i això ens ho van presentar a tot el grup. I va ser molt interessant la reflexió de com ells deien: es fan un petó i neix un nen. Se van enamorar. Es van casar, no? I es van fer un petó a la boca. Sí. Es van fer un petó a la boca. I què va passar després de fer-se un petó a la boca? Que van tenir fills. Van tenir fills després de fer-se un petó a la boca. Aquesta qui és? L'altra mare. Hi ha un pare i dues mares. Molt bé. Per nosaltres la conclusió és que és important el fet de poder visualitzar la diversitat que hi ha en les famílies, més enllà del model normatiu que encara podem veure quan moltes vegades hi ha anuncis, per exemple, d'activitats destinades a famílies en les que es veu una mare, un pare i un nen i una nena. Poder apreciar que el fet que fa una família és el tipus de relacions que hi ha entre els diferents membres que composen la família. Justament donaven el punt amb un tema que els alumnes estaven molt encuriosits amb aquest tema de com persones del mateix gènere podien tenir fills. I aleshores ens va anar perfecte perquè vam poder veure les diferents maneres de poder tenir fills, ja sigués fora del que és la via més normalitzada. Com que també es dona el cas que avui dia cada vegada hi ha més diversitat de famílies, ja no és només la família tradicional que s'ha vist sempre de pare, mare i els fills, doncs aquí també es podia veure que els diferents nens que s'agrupaven en grups, doncs que formaven diferents famílies, i ells explicaven que aquesta família que havien format, per exemple, doncs eren de dues mares, hi havia famílies que eren de dos pares, famílies que hi havia un pare i dues mares i els fills, vull dir que es va poder veure tota la diversitat i es qüestionaven si això podia ser o no es podia donar a la vida real.
i bueno, la veritat és que es va tractar amb molta normalitat i tots veien doncs, que sí, que tot era vàlid i tot era bo.